Ei, Neus, què tal? Ei, hola, què tal? Com esteu? Mira, sóc la Neus Piques i sóc guia de muntanya, m'agrada moltíssim la natura i tinc una empresa d'esports d'aventura i ens dediquem a fer activitats a la neu, com avui, per exemple, que hem estat amb uns turistes esquiant. També fem activitats a l'aigua, com caiac, piragüisme. Algun dia també fem activitats d'escalada, bici, etc. I per què no m'ajudeu a muntar alguna activitat per l'empresa? Doncs ara recordeu que necessitaria activitats per tots tipus de terreny, ja sigui estiu, hivern, muntanya, mar, el que vulgueu. Ai, perdoneu, que és que estic esperant una trucada del Nepal de la propera sortida que estem fent. Que vagi bé. Sí? I know we won't be